Ja us he reconegut, amics, que m'heu vingut a veure. A tots i a cadascú, no m'ha fallat ningú. Ja us he reconegut a tots els que heu vingut. D'aquesta manera, Núria Feliu s'acomiadava dels amics que la van acompanyar ahir al vespre al Liceu en una doble celebració, els seus 70 anys de vida i els 50 dalt de l'escenari. I és que no hi va faltar ningú, els seus veïns i amics del barri de Sants i els seus col·legues i també amics de professió. I després d'aquest duet amb Serrat van seguir altres actuacions, com la de Marina Rossell, Peret o Sílvia Pérez Cruz, una noia amb una gran veu i una gran generositat, com la va definir la mateixa Núria. Tan sols fa un any que es coneixen i la devoció és mútua. I acompanyant, per exemple, Tete Montoliu... I entre actuació i actuació, intervencions de mediàtics, alguns dels quals tenen històries ben curioses amb la Feliu. Escolta, Núria, no em coneixes, però sóc fan teu. Llavors ella, sense conèixer-me de res, em va convidar a casa seva, el que parlava una mica la Sílvia d'aquest gran cor que té ella, no? I en convidar-me a casa d'ella, clar, jo doncs, li vaig començar a fer preguntes i em va dir, escolta, et veig molt interessat en la música d'aquell període. Diu, mira, a banda d'obrir-te les portes de casa, t'obro també les de la meva discoteca. I em va dir, jo aquí tinc milers de discos que jo no m'escolto i que tu, doncs, si te'ls vols endur cap a casa, segur que els tornes a fer girar. I en aquesta festa no hi podien faltar les expressions més genuïnes de la cultura catalana, tan reivindicades i estimades per la Feliu. Els castells, les sardanes i els gegants, i entre ells, la geganta Núria Feliu.